Ambient de festa i de cultura popular pels carrers de Canovelles. Les tres colles de cultura popular del municipi s'han ajuntat per una doble celebració, la Diada dels Drets dels Infants i el 30 aniversari de la Colla Gegantera del Poble. Una ocasió molt especial que ha reunit les bastoneres, els diables i els gegants per primera vegada compartint activitat i escenari, una novetat que des de gegants ja han apuntat que voldrien repetir. És la primera vegada que fem, que ballem, actuem a les tres colles que fem cultura aquí al poble, bastoneres, gegants i diables. Entonces que almenys l'ambient es veu molt guai, cadascú amb els seus colors i no, jo almenys estic molt emocionat i espero que es mantingui, potser si ja no és celebració del nostre aniversari, que es mantingui com a mostra de cultura de Canovelles, que crec que és superguai. La celebració d'aquest dissabte doncs, ha comptat amb el Ball de les Bastoneres de la Comissió de Sant Antoni Abat, el Ball de la Colla Infantil dels Gegants i un ball amb foc a càrrec dels Diables. La festa ha continuat amb una cercavila fins a Campalots, amb la cultura i els infants com a protagonistes, per la commemoració del Dia Internacional dels Drets dels Infants, que es va instaurar el 20 de novembre de 1989 per l'Assemblea General de les Nacions Unides, que va aprovar la Convenció sobre els Drets de la Infància. Cada any, l'Ajuntament de Canovelles commemora aquesta data per recordar a la ciutadania que tot infant té dret a la igualtat, al respecte, a l'ajuda mútua, a la participació, al joc, a l'educació i a la salut.